el fet d'apostar per actors no professionals ja li dona una altra dimensió al projecte. És un repte pel director perquè ha de demanar-li a un actor el que ell vol, però ha de fer servir un llenguatge que probablement no és el llenguatge professional i ha d'entrar en aquell actor. Per tant, és un repte pel director, però a la vegada té tota aquesta satisfacció de que la gent s'hi volca. O sigui, la gent, quan tu li dius que vol participar en una pel·lícula, s'hi volca, posa tota l'energia. I jo crec que és una pel·lícula que el que té de peculiar és això, que té molta energia positiva posada en el projecte, no? No sé si coneixes La Passió. Més o menys, però segur que no tant com tu. Doncs hi ha els quadros plàstics, que es diuen, que es tanca la llum, la gent es col·loca, i llavors t'has de quedar quiet. Llavors què fèiem nosaltres? Posar-nos al costat d'una noia, tocant el que poguéssim, i llavors, clar, com que la noia no es podia moure perquè hi havia la llum, llavors quan apagaven la llum se sentia pam! Et fotien una hòstia, no? Però bueno, tu ja havies fet el que tenies que fer. Clar, estic parlant de fa anys. Bueno, ara suposo que deu passar el mateix amb la canalla. Més o menys. Més o menys. Doncs això és. A veure, Esparreguera és un niu de fer teatre, constantment. Jo n'hi he arribat a portar 5 a la vegada. 5 obres de teatre a la vegada, i a més et puc dir que era bastant estressant, però no sé dir que no. Sí, jo porto 30 anys de policia. Ah, ets policia Jo soc policia. O policia... Guàrdia Urbà d'Hospitalet. Guàrdia Urbà d'Hospitalet. Però vius aquí a Esparreguera? Des de fa 9 anys. I escolta, has tingut alguna petita experiència amb el cinema o amb el vídeo? No, amb el cinema mai. Amb el cinema mai. Al contrari, gairebé sempre estic a darrere de les càmeres, perquè em donen una mica així com de por. Però bé, alguna vegada t'ex la primera. Algunes vegades segur que has tingut algun rodatge a Hospitalet o una cosa d'aquestes? Molts. Inclús la que s'està fent ara de pilotes. Jo l'he dirigida amb el Juan i el José. He dirigit 6 capítols de pilotes. Segurament jo he tingut que apartar els cotxes perquè pugueu filmar amb vosaltres. Ja pot ser. O sigui que... Sí, però ha sigut fantàstic, ¿eh? Soy de Bolivia y el primer año que llegué me dijeron, deberías ver La Pasión para enterarte un poco más del catalán. Y dije, bueno. Vine, me gustó tanto ver la representación que al año siguiente me acerqué y les pregunté si es que podía participar. A los 2 años de hacer de pueblo me dijeron, bueno, mira, si te gustaría salir de apóstol, y ahora son 2 años que hago de apóstol, soy San Mateo. ¿Tienes texto? Bueno, es un texto cortito, pero no hay... Parles el català, doncs? Sí, ho parlo. No perfectament, però sí que em puc defensar. Suposo que hi ha molta més oportunitats si parles un altre idioma. Quan ho llegeixis en veu alta, llegeixo una miqueta interpretat. Una miqueta interpretat vull dir que això és un auditori, és una exposició que fas per a 200 persones i vols convèncer-los d'això que estàs explicant. Vale, perfecte. Me'l llegeixo una vegada per mi i després m'ho diu. Amb el projecte Muntanya Santa estem convertint en realitat un somni. Esparreguera i tot el seu voltant es converteix en el primer gran parc temàtic integrat de la vida de Jesús. Esparreguera tindrà l'honor de posseir la urbanització més luxosa d'Europa, que donarà riquesa a tota la comarca. I en el nostre magne projecte hi ha 2 punts neuràlgics. El parc temàtic en si i el nou i definitiu Teatre Permanent de la Passió. No, però avui ha estat millor que l'altra vegada que el vas veure. Ha estat amb més energia. No, la Nasca té 6 o 7 frases. I 2 són d'escena. I les altres són allò que es queixen. Les de teatre te la farà. No, això sí, clar. Les de teatre les faran pagades tots. Però és el que hi ha menys.